Bon dia, Picassent. Ens trobem a l'Escola de Persones Adultes, on s'està celebrant la segona jornada Preocupa't, una jornada per la millora de l'ocupabilitat de les dones organitzada per la Regidoria d'Igualtat. Esta jornada ha començat a les 9:30 del matí amb un repartiment d'acreditacions i ha comptat amb les intervencions de Constanza Calatayud, que ha parlat sobre mindfulness, ja de Monar Hernández, que ha fet una xerrada titulada Autoconeixement, cap a on vull dirigir-me, i en aquests moments estem assistint a la xerrada taller de Yarna Duran, com fer front a l'entrevista de treball. En directe a l'OMTV, vivint esta segona jornada Preocupa't, organitzada per la Regidoria d'Igualtat. En aquests moments és Yarna Duran qui està portant a terme aquesta xerrada taller. Ella és llicenciada en psicologia, és una professional amb una gran experiència en selecció de personal en diferents consultores i des de març treballa en l'empresa Dr. Schneider. Te llamo.
Llamamos, llamamos deprisa, la gente no sabe, se presenta en un sitio sin saber dónde vamos. Eso es error súper grave. No sé si alguna vez os ha pasado. No. Por aquí no. Vale, de todo. Entonces, si interrumpa la persona, discúlpame, no te he entendido bien, pero no empecéis diciendo, es que he dejado un montón de currículums. Es que, pues, no sé a dónde me llamas. ¿No? Discúlpame, no te he entendido bien. ¿Me puedes decir el nombre de la empresa? ¿Tenéis web? Y os la mandáis. ¿Y puedes preguntar dónde saqué tu currículum? Pues, ¿sabes? Si me llamas a un sitio que no recuerdo de haber echado un currículum, porque lo he echado en un portal, pero es que lo he echado por el portal y me está llamando de un sitio que yo no lo he echado directamente. Claro, ella me ha dicho, llaman yo de la empresa. Sí, sí, fue yo. Tallemar a la connexió en directe des de l'OMTV en esta segona jornada preocupat de la regidoria d'Igualtat. Recordem, una jornada per la millora de l'ocupabilitat de les dones. Demà, els diferents canals de comunicació de l'Ajuntament. Més informació. Us he dado una pista que és no coger...